Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Heu notat que hi ha una cosa misteriosa en l'ambient del poble? Heu notat que els animals estan més nerviosos i es comporten d'una forma estranya? No s'està acabant el món. El que passa és que el proper 22 de maig celebrarem les eleccions municipals. Per això, farem un especial informatiu amb el nostre analista polític, Sant Alís. Hola, Sant Pere. Aquest any, els veïns de Vilamajor tindran moltes candidatures per escollir, com ja va passar a les passades eleccions del 2007. Recordem els resultats del 2007. Convergència i Unió va obtenir 3 regidors. Esquerra Republicana de Catalunya i el grup independent de Sant Pere van aconseguir 2 regidors cadascun. 4 partits més van aconseguir entrar al plenari de l'Ajuntament amb un regidor. Aquests van ser el Partit Socialista de Catalunya, el Partit Popular de Catalunya, els independents de Sant Pere d'Esquerres i Progrés i Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. El Partit d'Iniciativa per Catalunya Verds no va aconseguir els vots necessaris per aconseguir representació al ple municipal. És a dir, es van presentar 8 candidatures i d'aquestes 7 van aconseguir algun regidor. La pregunta és, aquest any tindrem tantes candidatures? Més? Menys? En aquests 4 anys també ha aparegut un nou grup, Reagrupament Independentista. Això vol dir que hi haurà 9 llistes? No. Alguns d'aquests grups es presentaran en coalició per tal d'evitar la dispersió del vot. Així tindrem, de moment, 6 candidatures. Són aquestes. Convergència i Unió torna a repetir candidat amb l'alcalde Josep Maria Llessui per intentar revalidar l'alcaldia de Sant Pere de Vilamajor. Esquerra Republicana de Catalunya també repeteix candidat amb l'exalcalde Joan Bruguera i es presenta, a més, amb coalició amb Reagrupament. El grup independent de Sant Pere també repeteix candidatura amb el seu anterior cap de llista, en Joan Bosch. El GISP incorpora al seu projecte el cap de llista de Ciutadans de l'anterior legislatura, el regidor José Luis Bosque, actualment no adscrit a cap partit. El Partit Socialista canvia de candidat i aposta en aquestes eleccions per Miguel Pérez, de Can Vila. La candidatura d'independents de Sant Pere d'Esquerres i de Progrés es presenta en coalició amb Iniciativa per Catalunya Verds i la regidora Lola López repeteix com a cap de llista. Finalment, tenim la candidatura del Partit Popular de Catalunya, que torna a presentar com a cap de llista el regidor Pere Curto. Ja ho veus, Sant Pere, aquestes són les 6 candidatures que s'han presentat fins ara, però estic en condicions d'informar en primera mà que s'està preparant una 7a opció. Connectem amb la seva més que probable cap de llista. I tant que ens presentarem! Vota la castanya anònima! Pep, castanya, que encara no estem en campanya. Com és que et vols presentar? Que no puc! Si Sant Antoni es pot presentar una puça, per què Sant Pere no pot fer una castanya? Bé, mirat així, però què ofereix el teu nou partit? Totes les altres candidatures oferiran més participació, més transparència, més això, més allò, més collonades. Però ningú mira per nosaltres. Si em fan alcaldessa, prohibiré la castanyada, i les calçotades, i les truites d'espàrrecs, i els boletaires, i els pessebres amb molsa, i la mel! Gràcies. Ja ho veieu, la campanya es preveu moguda. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.